Així es desperta el dia granollers, segons la peça que ha creat el jove compositor granollerí Joan Vidal com a encàrrec de l'Orquestra de Cambra de la Ciutat. Vaig partir de la idea d'un dia a Granollers. És una música bastant descriptiva, diguem, i una mica doncs, partint d'això, no? D'intentar descriure el que seria un dia a Granollers. Llavors hi ha també un motiu que faig referència al Josep Maria Ruera, també. L'obra s'ha estrenat en un concert dedicat a la música de les grans ciutats, on també s'ha tocat la Simfonia París de Mozart, la Postal de Nova York de Xavier Montsalvatge i la Simfonia Londres de Haydn. Una demostració que ara Granollers també pot tenir un lloc en les grans capitals culturals. A nivell estètic, diguem, és molt diferent de les de Mozart i de la de Haydn, sobretot. Però bueno, entenc que la gràcia d'aquest programa és precisament aquesta varietat. En l'època, quizá, de Mozart, de Haydn, eren solo en les grandes ciutats, més o menys, on se podia fer música o arte o cultura en general. Hoy, muchas veces, los grandes movimientos interesantes de cultura, además de París, Londres, que siguen siendo grandes capitales, están muy a menudo en ciudades a veces pequeñas. Joan Vidal també ha optat per un nom modern per a la seva obra, les coordenades GPS de Granollers.